equips en primera posició, molt destacats. Aquí veiem un segon grup. Ja hem destinat amb el consol número 17 del primer classificat local de Lluís Lluc, del Llauçament, el Carlac, passant a Jordi Martí, que per molt pocs dies no competeix en categoria bàsica. Aquí tenim l'atleta de California Sports, Mohamed Ben Barca, segon classificat, Jordi Del Petar, de l'Ardoi. Amb el dorsal 23 i tercer classificat, Samir Aït Buixaman, de la Unió Atlètica Colomenca. Primer local, l'atleta Samir Aït, aquí el tenim. Primer local, l'atleta del Club Atletisme Lluís Lluc, Jordi Martí.